saltar, salteu al començament, si no voleu saltar, baixeu frenant, es baixa. Es baixa. No hi ha pedres, no hi ha pedres, es baixa. D'acord? I és menys del que sembla. Al començament sembla bé, doncs salteu 5 metres i és l'únic lloc. Als altres jocs hi pot haver un pancal, algun roc, alguna cosa, però es passa per tot arreu bé. És igual, tampoc el veurem. Tu no tornes a caure, eh? Llavors, ja s'ha dit però dues vegades. Arribareu als controls, els controls els marcaran aquí. Control 1, control 2, control 3, vale? Els van marcant aquí. Si els de la curta feu 4 controls, igual que 9-4 marcats, els de la llarga en feu 5 o 6, doncs els que hi ha. Recorreguts. Hi ha llarga i curta i alguna petita variació. Els que pedaleu, i els agraden amb bicicleta, i esteu en forma, i diu, no, és que voldria fer la curta. Jo us aconsello, si no aneu amb canalla a aquest nivell, que comenceu amb la llarga. Vale? Quan arribareu al control de l'avituallament, tots tindreu que està en l'avituallament està una mica organitzat. Perquè si no, quan arriba l'últim, que normalment és el Xerès o algun d'aquests, no? Arriba l'últim. Ja te l'han fotut. No trobes res. Cada un de vosaltres té 4 galetes de xocolata. Molt bé, molt bé. 4 o 5 xutxes. Se les menja. Molt bé. Síndria, se la menja. Molt bé. Aigua, se la beu. Vale? Això és l'avituallament primer, que passa tothom. L'altre avituallament hi ha meló per tots. Se'l menja, que ningú se'l posi el meló, vale? Meló per tots. Galetes, un pack de galetes per cada equip. Vale? Si sou 4, en tinc els autocranemets, i si sou 7, els autocranemets. I segur que un vol no n'agafa. I després ja arribeu a sopar els de la llarga, els de la curta arriben abans. Els de la curta tenen una variació, que poden fer aquest primer de llarga, si tenen nivell per anar per corriols, si no, que no el paguin. Però després, al final, si la curta els ha semblat molt curta perquè no han fet aquest bucle, a l'arribar aquí al final hi ha un suplement de 4 quilòmetres. Dius, no, és que nosaltres hem fet 13 o 14 que té la curta i volem fer 4 més. Arribes aquí i dius, volem fer el suplement de 4 quilòmetres. I tornen un paper i dius, vés a voltar 4 quilòmetres i tornaràs a donar. Està molt bé, això. Fas vera que voltes pel poble i tornes a arribar. Fes el que vulguis. D'acord? Això, en quant al record. Com un porta lligat, a veure. Aquí em va fer passar. Ara. Bueno, hi ha el velcro de la bateria. Home, almenys aquí va baixant a la barra i ara ja queia els peus. Ara no pots caure. Vale, hòstia. Vinga, va. Gràcies. Som-hi. Tira, tira. Au, va, anem gent. Gràcies. Tira. Vamos, pelau. Mira. Josep? Entens? Vale, va. Després dels 40 metres, a 160, un altre. Ah. Un altre sempre rectes. Així que no ho veiem, el que estem pagant. El que hem fet a l'Emili té raó. Avall, o què? Sí. Sí. Som tots. No, perquè quan ens ha trobat... Som els 10. Que sí, vinga, va. 6, 7... Som! Jo ens he dit encantats. Sí, sí, sí. Però a tothom no diu... Això sí que és any gros. Aquests van anar seguint el Juli, tens tot i fotsin. Sí, però si ho estem dient. Va, al final hi ha un esglaó, cul s'enrede i baixeu bé, va. Tira el cul enrere. Ahí, perfecte, un altre. Ai, espera. Oh, és que tan lluert, si t'enfoque. No enfoquis, no enfoquis. Aquí. Vale, no, no fa res, no fa res. És més... Que no, va, que baixi bé! Au, s'ha fotut al mig aquest mamonada. Jo feia llum. Ens espanteu. Sí, ens espanteu. Tu baixa a peu, Laura. Ens espanteu. Sí, és el que passa. És que no han dit aquest esgrau, no feia. No feia més. Dos siscos, no? Quantes galetes estàs mitjant? No n'hem 10. Hòstia. No n'hem 10 perquè... Tu ja pots fer dos vegades la volta, eh? Jo ho he cremat, eh? Ni que no ho ensembli. Sí, sí, ho has cremat. Lauri, has fet de càmera, no? Lauri, vinga. Cap a on? Jo per si les mosques m'he agafat un paquet allà. Que mosques tens mai se sap. No sé, jo només he menjat una de xutxa. Jo també. No m'han deixat més. Però si has menjat per dia per dia, que serà molt bé. Ui, ara, vinga. Què, ja s'ha de passar la gana, Núria? Una hora 22. Pot ser que
aïllat a vosaltres, tinc que dir que no. Em sembla que els que falten aquí. Allà ens adere, si tirem cap a la dreta no travessem l'autopista per sola. Sí, és que per aquí ja travessa l'autopista, però per on s'atravessa? És que este sabe per... Ha dit que ho per sola per sobre. El problema és que el sortir d'aquí Corriol està mal marcat, no és cap a... Al igual està mal marcat allà, però si tirem i creuem la pista... Algú s'ha endut la cinta. Jo per mi que ha sigut algú que s'ha endut... Jo que tindré cap a l'esquerra i anar cap a Sant Pere. Algú s'ha portat la cinta, vols dir que... A més, és que si no, ja tindré està marcat, eh? No, no, no. Tindrà-te mala gent. Perquè és competició, escolta, qui s'ho sap, això, Bede? Jo us ho dic cap aquí, cap allà, cap a l'altre costat. Jo m'ho estic passant bomba. Jo hi ha un ramat, això és la canalla. Cisco, si fa una hora anàvem los últims. Sí. És millor això que pujar aquí a pujada tan dreta que hem pujat abans. És la canalla que estava també perdut. La canalla també estava perdut, també? Sí. Quan Xe Maria s'ha perdut, m'acabo de ja rematar. Xe Maria i el Juli anaven. Quan ja rematau, eh? Pues... Si no coincidís, el nen... No em porta el nen, eh? Els guies, agafeu-lo... No us mengeu el meu home, eh? Que vingui cap aquí, aquí ja li explicarem. Per massa gent que és petit. El pas petit per la confitura. Podi viatge a cabi. S'ha quedat. Nacional no per l'autovia. Anem més ràpid. Coca-Cola.